Benvinguts a una nova classe d'hipopressius. Recordeu que les persones amb problemes cardíacs i embarassades no han de fer el treball hipopressiu amb apnees i les noies que heu donat a llum recentment heu d'esperar la visita de la quarantena amb la llevadora ginecòleg perquè us doni l'autorització per començar a fer exercici. Aleshores, més o menys, qui ha tingut un part vaginal pot començar a treballar a partir de les 4-6 setmanes d'haver donat a llum i amb un part per cesària cap a les 8-10. Vale? Tot sempre sota la supervisió d'un professional que us digui que ja podeu començar a fer exercici. Llavors, comencem. Primer exercici d'avui, peus separats als malucs, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, allargo braços. Inspiro, trec l'aire, recollint sol pèlvic, tanco la cremallera. Inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, flexió dorsal de mans, pujo a 70, pujo a 90, giro cap a dins, poso les mans davant dels ossos de la cadera, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, pes del cos endavant, flexió de genolls, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, inspiro, posició d'inici, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, recullo sol pèlvic, tanco la cremallera, apnea, flexió dorsal de mans, pujo a 70, 90, giro cap a dins, m'assenyalo la pelvis, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, pes del cos endavant, flexió de genolls, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, pujo mans per sobre el cap, inspiro, posició d'inici, trec l'aire, recordo, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, allargo braços, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, flexió dorsal de mans, pujo a 70, 90, giro cap a dins, m'assenyalo la pelvis, pes del cos endavant, flexiono cames, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, pujo mans cap al sostre,
Inspiro, baixo mans. Trec l'aire. Escàpules a les butxaques. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea, mans per sobre el cap. Inspiro, baixo mans, posició d'inici. Trec l'aire. Jo ara em giro perquè veieu com fer l'exercici. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea i me'n vaig braços amunt, cul enrere. Faig una mini sentadilla. Esquena recta, escàpules a les butxaques. Inspiro, estiro cames. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Aquí allargant braços, Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea, cul enrere. Inspiro amunt. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea, cul enrere. Inspiro amunt, molt bé. Trec l'aire. Ara passem a 4 grapes. Mans sota les espatlles. Qui li faci mal als canells que es quedi amb les mans o mirant endavant o vagi a recolzar-se en els colzes. Qui no tingui problemes de canells, mans giren a dins, flexiono lleugerament els colzes, cames separades dels malucs, puntetes dels peus en flex, esquena recta. Recordeu, plat de sopa a la lumbar, plat de sopa a la dorsal. Inspiro. Trec l'aire. Que la lumbar no marxi. Inspiro. Trec l'aire. Sensació de que creixo des de la coroneta. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Mantenim posició, trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, recullo sol pèlvic. Activo transvers. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Baixem tots a colzes. Trec l'aire. Vale? Ara estarem en aquesta posició
I quan fem apnea, l'únic que farem serà estirar una cama. Hem de vigilar que la pelvis no vulgui pujar, ¿vale? Sempre pelvis plana, ¿vale? I aquí els colzes faran força cap al terra. Vinga, començo, creixo des del cap, genolls oberts a l'alçada dels malucs i sota dels malucs. Creixo, escàpules a les butxaques, inspiro. Trec l'aire. Recollint sol pèlvic, tanquen la cremallera. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea, estiro cama dreta, peu recolzat al terra i em quedo aquí. Activem glutis. Inspiro, em quedo aquí la cama. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Trec l'aire, molt bé. Aguanto. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro, el cap que no pengi. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Baixo cama i ara tocarà a l'esquerra. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Cama esquerra. Apnea. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Vinga, va, que queda una. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro, relaxo la cama, pujo. Vale, ara canviem de posició, vale? Ens posarem amb els peus en flex, el cul sobre els genolls i braços estirats endavant. El cap recolzat al terra, vale? No vull veure, veure no els veuré, però no han d'haver caps penjats. Si no arribeu bé amb el front al terra, us poseu algun coixí perquè el tingueu ben recolzat, vale? Vinga. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro.
trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, inspiro. Molt bé, passem panxa amunt. Corba lumbar neutra, cames separades a l'alçada dels malucs, puntetes dels peus amunt, genolls lleugerament estirats. Braços al costat del cos, creixo des del cap. Inspiro, trec l'aire, recullo sol pèlvic, tanco la cremallera i mantinc la lordosi lumbar. Inspiro, la lumbar no s'esclafa, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, inspiro, mantinc la mateixa posició, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, pujo braços davant del pit. Inspiro, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, trec l'aire, sol pèlvic i transvers recollit, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, buido tot l'aire, apnea, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro,
Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea. Inspiro, baixo braços. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea, braços en diagonal. Qui no pugui obrir tant els braços es pot quedar més a baix. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro, baixo braços, junto cames. Anem a per l'últim exercici. Creixo des del cap, allargo, mantinc la lumbar neutra. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire, buido tot l'aire. Apnea, braços en diagonal, pujo gluti amunt i és la força de l'alt gluti la que em manté aquí dalt. Els genolls no s'obren, creixo des del cap, espatlles lluny de les orelles. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Trec l'aire. Buido tot l'aire. Apnea. Inspiro, trec l'aire, baixo, descanso. Molt bé, doncs fins aquí la classe d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem un altre dia. Adeu!